Aquí va una proposta per fer una cançó per demanar que plogui. Sembla que l'element foc està una mica pujat de to, per tant us proposo una visualització per fer amb infants, demanar que l'aigua mulli la terra i apagui molts incendis. I ho farem amb la cançó Plou, plou, plou del meu antic projecte Cantem en Família. Imaginarem que ens cau aigua del cel, pel cap, els cabells, els braços, i ens va mullant tot el cos. Plou, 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 cau molta aigua. Plou, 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 cau molta aigua. Gotes xip, xap, xip, gotes xip, xap, xip, vent, llamp, siu, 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 llamp, siu, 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 tro. On són els paraigües? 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 On són els paraigües?